Les instal·lacions que actualment ocupa l'escola d'adults en el carrer Bonaire presenten nombroses mancances que impedeixen el normal funcionament del servei en afectar negativament tant als alumnes com als professors. És un edifici antic, amb moltes deficiències, que necessita una reforma important per tal d'adaptar-lo i fer-lo accessible per a tot el món, on és necessari crear accessos nous, rampes, ascensor, etc., i modificar aquells que ja existeixen. Replantejar la distribució actual d'espais del propi edifici, ja que no està construït per a l'ús que se li dona. Aquestes reformes permetrien, a més de millorar les condicions generals de l'edifici, augmentar el nombre d'alumnat que podria accedir a aquests estudis. D'altra banda, si tal i com s'ha reconegut a l'Ajuntament, l'Universitat Catòlica a partir del curs 2012-2013 ja no va presentar serveis en Carcaixent i trasllada el seu campus al CIDA, l'edifici del carrer Santana, que està actualment habilitat per a ser utilitzat com a centre docent, quedarà sense ús. El dia 14 de juny, el grup municipal, Bloc Compromís, va presentar per entrada de registre un escrit amb una sèrie de consideracions sobre l'edifici del carrer Santana per a que se tingueren en compte i amb l'objectiu que es feren les gestions oportunes per poder traslladar l'escola d'adults a aquestes instal·lacions.